La forta calor i el fet que les dates de la Festa Major de Manresa siguin tardanes en el calendari d'agost van permetre aquest dissabte que una gentada participés en el Correaigua, tradicionalment el primer acte de la festa. Puntuals a 4:45 de la tarda es van encendre les mànegues que al llarg del recorregut van llançar uns 50.000 litres d'aigua sobre les més de 3.000 persones que hi van participar, sense que pràcticament ningú pogués quedar al resguard. Com cau molt tard, molta gent. És que a darrere meu ho demostra tot. Si una plaça Europa plena amb un correaigua és el millor lloc. El recorregut era el mateix de cada any i al llarg del mateix els participants s'hi anaven trobant cubes i mànegues d'aigua de l'organització, les ADF del Pla de Bages i d'Artés, Calders i Monistrol de Calders, o dels bombers. Precisament una de les novetats d'aquest any era que l'aigua que llançaven era de diferents colors i aromatitzada amb components naturals, com el plàtan, el préssec o la pinya. Aquest any ja es pot veure que l'aigua i l'aroma que porta l'aigua l'he incrementat una mica més per poder donar una mica més de potència als aromes, perquè es noti, perquè la gent disfruti, i amb el color, perquè vagis ben tacat de verd, blau, vermell, taronja, groc, jo crec que estic molt content. La plaça Major de Manresa va tornar a ser una trampa de farina i bassals d'aigua, tot ja en el retorn cap a la plaça Europa, on es va fer el fi de festa de l'acte, que precisament comença la Festa Major de Manresa, que es perllongarà fins dilluns de la setmana que ve.